Vaig a llegir-vos Malson, que és l'últim poema d'este llibre, Contratemps, de Marisol González Felip. I és el poema que, diguem-ne, resum tota la història que ella ens conta vers a vers. Com una síncope de llops i diapasons, s'han allargat amb angúnia les notes d'un temps fràgil. En la partitura s'ha escampat un compàs en contra. Hem ocupat la totalitat dels silencis i la música del costat estribord segueix, malgrat tot, el rumb de les aigües, car encara hi ha orquestres de sal que toquen sota el gel dels naufragis. Que el fred et metaforitze l'ànima i que el foc et siga pluja en la veu. Al capdavall, potser no fou un malson, sinó un malfox amb clariner de vidre.